Las noches de insomnio es l'últim treball de Niños Mutantes, formació granadina consolidada dins del panorama musical després de més de 12 anys en la carretera i 7 discos en el mercat. Ara presenten un nou treball, més suau, més folk i amb noves influències com ara Wilco, Calexico, Beach Boys, Broken Family Band o Mid Lake. Els tenim en concert a València aquest mateix divendres. Y no tengo prisa, estoy tan vacío, solo necesito aire para respirar. Let's get